En França, 1.435 euros. Què paga del bitllet? 1,80. Què ganen en Madrid? 6,41 salari mínim. Què paga? 1,60. Què guanyen en Barcelona? La Barcelona de la facció. La Barcelona del senyor Trias. Què guanyen els ciutadans en Barcelona i en Catalunya? Guanyen 6,41 com en Madrid. Què paguen? 2,15 el bitllet. 2,15 el bitllet. Vergonya, vergonya i vergonya, perquè no tenen. Aquests senyors no tenen vergonya. Volen que paguin nosaltres el tema del metro i el tema del TMB. Quan aquesta gent estan en el TMB i estan guanyant 300.000 euros, diu el Didà, si plega, guanyarà 300.000 euros del metro. I el senyor Didà guanyarà també 300.000 euros d'autobusos. Aquesta gent de la TM, quin fort, tinent d'alcalde, que també és de la TM, és el vicepresident, president de la TM. Què guanya? A part de tinent d'alcalde, a part de regidor de l'Ajuntament, a part de la TM, què guanya, senyor alcalde, senyor Trias? El millor alcalde pagat, el millor alcalde que guanya més que l'alcalde de París, que guanya més que l'alcalde d'Inglaterra, que guanya més que l'alcalde de Múnich, que guanya més que l'alcalde de Madrid, que guanya més que l'alcalde de qualsevol jo. Què guanya el senyor alcalde? El senyor alcalde diu que guanya molt poc. Molt poc guanya. Trias, Trias, Trias. Em roben, em roben. Em roben cada dia. Trias, Trias. Digueu, digueu a tots i a totes. Perquè els polítics fan la política. Però la política per a ells, la política, perquè el dia de demà que no siguin regidor i no siguin diputats, seran algú en els bancos, seran algú en les empreses privades, seran algú en els temes, perquè la política d'ells és la política de la venda d'aquest país de Catalunya. El fum, fum, fum de Catalunya s'ha acabat. El fum, fum, fum d'Artur Mas i de tots ells s'han acabat, perquè el fum, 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 fum no conlleva a ninguna part. Aquesta penya s'han equivocat, perquè el poble de Catalunya està dient basta, basta de l'engany i de la mentira d'aquest polític, d'aquest Parlament de Catalunya, d'aquest Ajuntament de Barcelona. Basta d'una política enganyosa, basta de les mentires. Un poble és un poble i no és un poble perquè vinguin els polítics a enganyar-li. No, i el dimecres que ve continuarem en els metros, continuarem en cada lloc, continuarem en el metro dient i denunciant les males polítiques que té el govern d'Artur Mas i les males polítiques que té el consistori de l'Ajuntament de Barcelona. Trias, dimiteixa. Artur Mas, dimiteixa i plega ja. La línia vermella. Tercera mobilització dels barris per respondre a la pujada del preu de transport públic del 2014. Avui, 9 de gener, ens hem mobilitzat més barris i més estacions. Nou barris nord, Nou barris centre, Gramenet, Sant Andreu, Horta, Fortpienc, Vila de Gràcia, Sants, Sagrera, Verneda, Clot, Badalona i Castelldefels. Un desafiament als barris més castigats per la precarització, l'atur i les retallades. Aquesta pujada al preu del transport implica un nou desafiament cap als veïns i usuaris
que observem que mentre l'administració retalla serveis, retira ajudes i desnona famílies, castiga a la gent que utilitza el transport públic, l'únic transport del qual disposa per anar a treballar o per cercar feina. Un servei públic que funciona com una empresa. El bitllet més venut, la T10, ja té un cost de 10,30 cèntims. Això significa un 5,10% més que l'any anterior i un 71% més que fa 10 anys. La T50-30 ja costa 42,5 euros, una pujada del 8,4%. Aquest augment continua de les tarifes molt per sobre els increments de l'IPC converteix el transport públic pagat per tothom a través dels impostos en un luxe pels usuaris i en un autèntic trasbassament de fons públics cap a empreses que el gestionen. Tot això succeeix mentre s'eliminen les línies d'autobusos, s'eliminen els busos del barri de diumenges i festius i des de l'any 2007 s'ha anat reduint un 10% el servei d'autobusos entre setmana i un 25% els caps de setmana. Direcció del TMB, la raó per la qual s'apuja el preu del bitllet. Mentre els barcelonins paguen el transport públic, l'empresa TMB que gestiona l'autobús i el metro de ciutat, tal com ho han denunciat reiteradament els seus treballadors i treballadores, manté una opacitat absoluta sobre el pressupost i s'obté el sou de 603 membres de l'equip directiu, ja que tenen un salari fora de conveni i totalment desconegut. A més dels cotxes oficials de què gaudeixen. També continua mantenint-se en secret el motiu pel qual tants excàrrecs públics del PSC i CiU acaben ocupant llocs dins d'aquesta direcció. Hem de continuar empassant-nos i patint que any rere any ens facin pagar més car el transport públic? No! Hem de continuar pagant els accessos abusius a les empreses que gestionen el servei de transport metropolità? No! Per aquestes raons, des d'Estop Puja del Transport Públic, no pararem fins que no retiri la pujada del 2014. Per tant, convoquem els veïns i les veïnes a una nova mobilització des dels barris per al dia 15 de gener a les 19 hores amb un objectiu: retirada de l'augment del 2014 i congelació del preu del transport públic d'acord amb les tarifes del 2013. Això ho hem d'aturar entre totes i des dels barris. Sortim al carrer i diguem prou. Llegirem un manifest de les entitats convocants que compten el suport de més entitats. Llegirem el manifest de la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona, la FAB, promoció del transport públic i la plataforma Stop Pujades Transport Públic, contra la pujada del preu del transport públic i per unes tarifes socials, sumant càstigs a una ciutat, a una ciutadania cada cop més desposseïda dels seus drets. El nou any ens porta una nova pujada de tarifes en el transport públic, mentre els ingressos de la majoria de la població, recordem-ho, lluny d'augmentar, en paral·lel a aquestes tarifes, no ha fet més que disminuir. D'esquenes a la realitat social, l'objectiu dels continus augments que hem patit els darrers anys no és un altre que disminuir el finançament públic del transport via impostos i cobrir-ho en l'augment de la contribució dels usuaris, que ha passat d'un 40% a un 47% en els dos darrers anys. L'augment abusiu que això ha comportat suposa a la pràctica eliminar el caràcter social del transport públic, dificultant l'accés universal a aquest servei, al·legant dificultats pressupostàries. Aquest augment també suposa un cop dur per a la promoció del transport públic davant del transport privat i, per tant, per les polítiques de mobilitat sostenible i de salut pública, de les quals l'Ajuntament hauria de ser el principal impulsor. A l'àrea metropolitana, quan es viatja per més d'una zona, els nous preus dels abonaments posen encara més difícil la mobilitat interurbana, que és la que col·lapsa els carrers de Barcelona, perquè aquesta es passi al transport públic. Davant d'aquesta situació, les demandes veïnals són: congelació del darrer augment aplicat a les tarifes, que assoleix xifres que no guarden cap mena de relació amb el poder adquisitiu de la població,
com ara 10-30 euros la T10 o 42-50 euros la C50-30 d'una zona. L'argument que títols com aquests no són d'ús quotidià per als barcelonins afegeix la burla a una política tarifària que castiga els més febles. Transparència en els comptes del transport públic. Qüestions com la profusió de càrrecs directius amb salaris desconeguts i fora de conveni a TMB, la principal empresa operadora de Barcelona, no ajuden a pensar que la seva gestió es fa rigorosament amb els criteris d'interès públic que correspon a la seva naturalesa d'empresa pública. Creació d'una taula social per fixar les tarifes del transport públic. Aquesta taula ha de tenir com a objectiu bàsic adequar els preus als ingressos de la població i on tinguin cabuda els diferents agents socials. Les entitats socials tenim propostes per la millora de la gestió del transport públic i el seu finançament i que no passen per augments constants de la contribució de l'usuari. I les hem expressat en reiterades ocasions, com la necessitat d'una llei de finançament del transport. A més, la fixació d'una tarifa social, de la qual puguin beneficiar-se les classes més desfavorides en els seus desplaçaments diaris, hauria de ser una prioritat per a aquest Ajuntament. Amb aquest fi, demanem una trobada amb l'alcalde i amb l'ATM a partir d'una delegació de les entitats que recolzen aquest manifest. Per tot això, hem cridat a la ciutadania a mobilitzar-se avui, dijous 9 de gener, davant l'Ajuntament de Barcelona. El transport públic és un dret, no és un privilegi. No paguen! No paguen!